convidem a la nostra conferenciant, a la Gemma Pasqual, a pujar aquí, a compartir amb nosaltres. Gemma, on te trobes més Aquí còmode? millor. Aquí mateix? Sí. Molt bé. No som el amant dels faristols. Molt bé. Bé, simplement una petita presentació de la Gemma Pasqual. La veritat és que la Gemma és una satisfacció que estigui amb nosaltres. Sabeu que, a més, com a membre de la Junta, forma part i és la representant del País Valencià. I, per tant, doncs, vull dir, és per a nosaltres un enllaç absolutament valuós amb tots els companys, tots els amics de València, amb l'Escola Valenciana i tot. I, a més, tenim la satisfacció de que és autora. És autora, treballadora, ens fa de tant en quant alguns articles a VilaWeb que li hem d'agrair moltíssim. Per exemple, l'últim article que ens va fer sobre el Museu de l'Educació queda allí i realment doncs, és, jo diria, d'aquells que ens ajuden a caminar, perquè també és de tant en quant troba les paraules exactes, perquè això només ho saben fer els grans escriptors, trobar les paraules exactes per poder tenir una millor autoestima, no? que ens ajuda a tirar endavant. Moltíssimes gràcies, Gemma. Podria fer un llarg historial i tindríem molta estona que podríem parlar sobre la biografia de la Gemma, però simplement agrair-te el que estiguis aquí i que ens puguis donar aquesta conferència i sobretot tot el treball que realitzes amb nosaltres respecte del tema de la competència lectora. Endavant, Gemma, com vulguis. Moltíssimes gràcies per la presentació, Josep. Avui vos vaig a mostrar un registre distint meu, no? Perquè vosaltres em coneixeu com a autora, com a escriptora, però tinc l'altra faceta d'experta amb la lectura. Llavors, no he posat un PowerPoint, vos he fet un vídeo que anirà passant, crec que és més còmode per a mi, i faré una lectura de conferència, que tampoc esteu acostumats, perquè sabeu que a mi m'agrada molt fer-ho tot molt interactiu. Però crec que quan parlem de comprensió lectora ens hem de posar molt seriosos. I ara, si em permeteu, no abandonar el somriure, perquè això no ho faig mai, però crec que toca posar-se molt seriosos. Senyor president, membres de l'Institut d'Estudis Catalans, membres de la Societat Catalana de Pedagogia, amics i amigues, gràcies per convidar-me a tancar aquesta trobada. Ho faig amb respecte, perquè una cloenda no hauria de ser mai un resum amable del que ja sabem, sinó una invitació a ordenar allò que hem sentit, a posar-hi criteri i a convertir-ho en responsabilitat compartida. Deixin-me començar amb una escena que segurament tots reconeixem. Un infant llegeix un text en veu alta, no ho fa malament, fins i tot podríem dir que ho fa prou bé. Arriba al punt i final, aixeca el cap i quan li preguntem què entens, es mira amb aquella cara tan escolar de ara toca fingir seguretat i finalment diu, no ho sé. I aquí tenim el problema. Ha llegit, però no ha entrat. S'ha quedat a les portes del text. He volgut titular aquesta conferència Ensenyar a comprendre perquè crec que aquesta expressió conté una idea que sovint hem donat per descomptada. La comprensió lectora no apareix espontàniament quan un infant aprèn a decodificar. No és una conseqüència automàtica de saber ajuntar lletres. Comprendre no és una mena de miracle que passa entre la pàgina 3 i la pàgina 4 mentre confiem que el text faci tota la feina. Comprendre s'ensenya, s'acompanya, s'exigeix, s'avalua i es practica. No naixem lectors profuns, ens hi convertim quan algú ens ensenya a entrar dins d'un text i a no quedar-nos a la porta. I quan això no es fa de manera sistemàtica, els efectes no són només escolars, són culturals, socials, democràtics i lingüístics. En una societat saturada d'informació, llegir ja no pot voler dir passar els ulls per un text. Llegir vol dir distingir el que és rellevant del que és accessori, fer inferències, integrar idees que apareixen separades, detectar contradiccions, comprendre la intenció d'un autor i construir una resposta pròpia. En definitiva, llegir és una forma de pensament. I si la lectura és una forma de pensament, la comprensió lectora no és una competència instrumental més, és la condició de possibilitat de moltes altres competències. Quan un alumne no comprèn, no només perd informació,
per capacitat d'orientar-se. Per això convé fugir de dues simplificacions. La primera és pensar que la comprensió lectora és un problema només de l'àrea de llengua. No ho és. A matemàtiques, de vegades, l'alumne no falla per no saber sumar, sinó perquè l'enunciat per a ell és una petita novel·la de misteri. A ciències, per memoritzar una definició i no entendre el procés. O a història, pot recordar una data i no preguntar-se qui explica els fets, des d'on i amb quin interès. I a la vida quotidiana, un adult pot llegir una notícia, un contracte o una comunicació administrativa i no acabar d'entendre les implicacions. La segona simplificació és reduir el problema a una falta d'hàbit lector individual. L'hàbit lector és important, molt important, però darrere la davallada hi ha condicions de sistema: instrucció, temps, currículum, avaluació, formació docent, biblioteques, famílies i polítiques públiques. És a dir, no hi ha prou en dir als infants que llegeixin més. També ens hem de preguntar si s'estem ensenyant prou bé a comprendre millor. Anem a les dades, que sempre tenen aquella virtut una mica antipàtica de no adaptar-se als nostres desitjos. No us voldria marejar amb xifres, però hi ha unes quantes que convé no esquivar. Segons les dades del PES del 2021 recollides per la Fundació Bofill, per la Generalitat de Catalunya, internacionalment, Catalunya obté 507 punts en comprensió lectora a quart de primària. És una puntuació clarament inferior a la mitjana espanyola, situada en 521 punts. A la mitjana de la Unió Europea, situada al voltant dels 528-530 punts, i a la mitjana de la OCDE, situada en 535 punts. Dit d'una altra manera, la distància de Catalunya respecte de la mitjana europea equival aproximadament a mig curs escolar. Aquesta dada no és només una baixada estadística, és un senyal d'alerta sobre la capacitat del sistema per garantir una lectura profunda, especialment quan les tasques demanen interpretar, integrar informació o elaborar una resposta pròpia. La segona dada és igualment important. El 30% de l'alumnat català de quart de primària se situa en nivells baixos de comprensió lectora, mentre que la mitjana europea és del 23%. Això vol dir que no parlem d'un marge petit, sinó d'una bretxa que afecta a molts infants i que pot condicionar tota la seva trajectòria escolar. La tercera dada ens obliga a mirar també cap amunt. Només el 27% de l'alumnat català arriba a nivells alts, lluny del 40% europeu. Per tant, el repte no és només evitar que una part de l'alumnat quedi enrere, també és elevar l'ambició lectora del conjunt del sistema. I encara una quarta dada, especialment rellevant des del punt de vista de l'equitat. En PILS, l'alumnat nascut fora de l'Estat obté a Catalunya una puntuació de 38 punts inferior a la resta de l'alumnat. Aquesta diferència és superior a la que s'observa en el conjunt espanyol, que és de 26 punts, i situa Catalunya entre els sistemes amb més desigualtat per aquest factor. Les dades no s'ho diuen tot, però ens fan una cosa incòmoda. Ens treuen l'excusa de dir que això ja ho sabien, sense fer res diferent. Això vol dir que no estem davant d'un problema superficial. No hi ha prou amb dir que els infants llegeixen poc o que les pantalles competeixen amb els llibres. Tot això hi és clar. Però la pregunta pedagògica de fons és una altra. Quines oportunitats sistemàtiques tenen els alumnes per aprendre a comprendre textos complexos? Quantes vegades a la setmana se'ls ensenya explícitament a inferir, resumir, argumentar, comparar fonts, construir una idea global o justificar una interpretació amb evidències textuals? Quantes vegades demanem a un alumne que resumeixi sense haver-li ensenyat què vol dir resumir? Quantes vegades li demanem que digui la idea principal, com si la idea principal dugués al mig a reflectar i saludés des del mig del paràgraf? L'informe Comprensió Lectora, l'assignatura pendent coordinat per Anna Llaurador, posa el dit a la nafra perquè descriu la lectura com una habilitat complexa que mobilitza components lingüístics, cognitius i metacognitius. També recorda que l'escola té un paper fonamental. Ensenyar a llegir de manera efectiva millora el rendiment lector i pot reduir diferències associades a l'entorn dels infants. Aquesta afirmació és clau. Si la lectura depengués només del capital cultural familiar, l'escola quedaria condenada a certificar desigualtats. Però si l'ensenyament lector és efectiu, l'escola pot actuar com a palanca d'oportunitat.
Per això la justícia educativa no consisteix només a reduir el fracàs, també consisteix a garantir que tots els alumnes puguen arribar més lluny. Per intervenir bé, primer cal definir bé. La comprensió lectora no és una habilitat única i plana. El model conegut com a model simple de lectura, formulat per Gouw i Turner, ens ajuda a entendre que llegir eficientment és el resultat de dues dimensions imprescindibles, la descodificació i la comprensió lingüística. Dit de manera senzilla, per comprendre un text cal poder llegir les paraules i cal poder entendre el llenguatge que aquestes paraules construeixen. Si falla una de les dues peces, la lectura queda coixa. Sense descodificador no hi ha accés al text, però sense comprensió lingüística, vocabulari, sintaxi, coneixement del món i capacitats d'inferència, l'accés al text no es transforma en significat. Aquesta idea es presenta en bona part de la recerca internacional sobre la lectura. No hi ha comprensió sòlida sense una bona base de descodificació, però tampoc hi ha sense llenguatge, vocabulari i coneixement. Un infant pot llegir les paraules en text amb aparent fluïdesa i no comprendre prou. Pot descodificar i tanmateix no captar la intenció del personatge, no reconstruir una causa implícita, no detectar una contradicció o no integrar informacions disperses. Quan això passa, el risc és pensar que el problema no existeix perquè la lectura sona correcta. Però la comprensió no es mesura només en la veu, es mesura en la capacitat de construir sentit. Tots hem vist alumnes que llegeixen amb una fluïdesa impecable i tanmateix, quan arriben al final del text, han entès aproximadament el mateix que jo quan miro una factura de la llum. Reconec paraules, intueixo que allò té conseqüències, però no puc dir que hagi construït sentit. Comprendre exigeix vocabulari i no qualsevol vocabulari. No només saber què és una taula, una pilota o una finestra. També saber què vol dir conseqüència, hipòtesi, contradicció, malgrat, tanmateix. Paraules petites i paraules grans. Paraules que obren portes i paraules que, si no les coneixen, te les tanquen. Comprendre també exigeix morfosintaxi. Entendre oracions llargues, connectors, subordinaris, canvis de referent, matisos. Exigeix coneixements previs, perquè cap text s'interpreta en el buit. Exigeix memòria de treball i atenció. I exigeix habilitats de nivell superior, inferència, monitoritatge de la comprensió, presa de perspectiva, capacitat d'avaluar la consciència del text i de relacionar-lo amb altres textos. Per exemple, un alumne pot entendre totes les paraules d'una frase, com la mesura va tenir conseqüències imprevistes. Però si no entén què vol dir mesura, què implica conseqüències i què afegeix imprevistes, no està comprenent de debò, només està passant per damunt del text. I això passa cada dia a l'aula. Quan un text diu, malgrat les dificultats, en conseqüència, a diferència de, no està només afegint paraules boniques, està organitzant pensament. Si l'alumne no domina aquests connectors, pot llegir la frase i perdre en l'arquitectura. Per això la comprensió lectora no es pot delegar en una activitat genèrica de lectura silenciosa. Ho diré d'una manera clara. Llegir cada dia és necessari, però no és suficient. Si el temps de lectura no va acompanyat d'ensenyament, conversa, modelatge i retorn, podem estar donant temps sense donar eines. Cal ensenyar estratègies, modelar professors, fer preguntes d'alt nivell, demanar justificacions, treballar resums, mapes d'idees, contraexemples, relectures i escriptura com a eina de resposta. La lectura profunda és una pràctica cultural, però també és una pràctica escolar que necessita planificació. Quan una cosa passa en un any, podem parlar d'incidència. Quan passa durant anys, convé començar a parlar de sistema. Quan els resultats són persistents, la resposta no pot ser episòdica. La tentació habitual és reaccionar amb una campanya, un lema, una setmana de la lectura o una nova instrucció general. Tot això pot tenir valor simbòlic i no seré jo qui menyspreï els símbols. Però una setmana de lectura no resol un any de poca lectura. De la mateixa manera que una setmana de gimnàs no resol una vida al sofà. Una millora sostinguda demana un sistema que aprengui, que defineixi objectius, que disposi d'instruments de diagnòstic, que acompanyi els docents i que generi condicions de treball. El problema és que sovint tenim diagnòstics molt elaborats i condicions de millora massa febles. I aquí convé mirar el sistema sense dramatismes, però també sense maquillatge. Hi ha 4 barreres que apareixen de manera clara. La primera és la manca de temps i recursos per a la coordinació docent. La comprensió lectora no millorarà si cada docent fa el que pot,
aïlladament, sense una progressió compartida i sense espais per analitzar evidències. La segona és una formació docent massa fragmentada. No n'hi ha prou amb tallers puntuals, cal formació rigorosa, sostinguda, vinculada a la pràctica i amb acompanyament dins l'aula. La tercera barrera és la falta de concreció curricular i d'avaluació accionable. Si el currículum no concreta prou quines habilitats lectores cal treballar en cada moment i si les proves no retornen informació útil per ajustar la instrucció, els centres queden sense brúixola. L'avaluació hauria de servir per saber què passa i cal fer després, no només per constatar un resultat. La quarta barrera és la detecció tardana de dificultats. Entre els 3 i 8 anys es juga una part important del futur lector. Arribar tard vol dir convertir una dificultat abordable en una trajectòria de desavantatge. Aquestes barreres no són inevitables, són decisions o absències de decisió. I és important dir-ho en aquest fòrum de la Societat Catalana de Pedagogia, a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans. A casa. La pedagogia no és només un discurs sobre el que seria desitjable, és una disciplina que ha de posar ordre en les condicions que fan possible l'aprenentatge. Si sabem que una dificultat es pot detectar abans, si sabem que una intervenció intensiva de poques setmanes pot canviar una trajectòria, si sabem que la formació amb acompanyament té més impacte que la formació desconnectada de l'aula, no actuar ja no és neutral. La comprensió lectora és una qüestió d'equitat, perquè no tots els infants arriben a l'escola amb el mateix capital lingüístic i cultural. I allà és on els llibres formen part de la vida quotidiana, on els adults llegeixen, expliquen, conversen i ofereixen paraules. I allà és on això passa menys, no per manca d'interès, sinó per condicions laborals, econòmiques, lingüístiques o culturals. No es tracta de jutjar les llars, sinó d'entendre que l'escola és precisament la institució que pot garantir allò que la xarxa social no reparteix de manera justa. Quan l'escola ensenya bé a llegir, com pensa a part d'aquestes diferències? Quan no ho fa, ho consolida. En aquest punt hem de ser especialment curosos amb els alumnes que viuen en contextos plurilingües o que han arribat al sistema educatiu des d'altres trajectòries. Aprendre el codi pot semblar ràpidament assolit, però les dificultats poden aparèixer en la comprensió profunda. Vocabulari, registres, coneixement cultural, llenguatge acadèmic. Si l'escola interpreta la fluïdesa superficial com a competència plena, pot deixar sense suport justament l'alumnat que més el necessita. La bretxa vinculada a l'origen és un avís ètic. Quan l'origen pesa massa en el resultat lector, l'escola deixa de funcionar com a palanca d'oportunitat. Això no es resol només amb bona voluntat. Requereix instruments adaptats, suport especialitzat, intervencions primerenques i materials que reconeguin la realitat lingüística de les aules. També requereix que el professorat disposi d'eines per treballar vocabulari, llengua oral, coneixement del món i lectura de textos complexos sense rebaixar l'ambició. De vegades confonem inclusió amb rebaixar l'exigència. I no. Inclusió no és abaixar del sostre fins que ningú s'hagi d'enfilar. Inclusió és construir els esglaons perquè tothom pugui pujar. Si no, hi ha esglaons. Només hi ha a dalt els que ja venen amb l'escala de casa. La comprensió lectora és un d'aquests esglaons fonamentals, evidentment, en l'escola, i hi ha més. I si parlem de Catalunya, dels Països Catalans, i si parlem del català, aquesta conversa té inevitablement una dimensió lingüística que no és ornamental, sinó estructural. No parlem només de quina llengua es parla al pati o a l'aula. Parlem de quina llengua serveix per pensar, argumentar, imaginar i construir coneixement. A Catalunya, el debat sobre la comprensió lectora té una dimensió afegida que no podem esquivar, la llengua. La lectura en català no és només un hàbit cultural desitjable, és una condició perquè el català continua sent llengua de coneixement, de pensament abstracte, d'expressió precisa i de participació pública. Una llengua no es manté només perquè sigui present en converses quotidianes o perquè tingui un lloc formal a l'escola. Una llengua necessita llibres, biblioteques, mitjans, referents, registres cultes, vocabulari disciplinari, escriptura i lectura sostinguda. Si un infant llegeix poc en català, no perd només fluïdesa lectora, perd vocabulari abstracte, seguretat lingüística, referents literaris i capacitat d'expressar idees complexes en la llengua pròpia del país. Aquesta qüestió no s'ha d'oposar a l'equitat ni a la realitat plurilingüe de les aules. Ben al contrari,
Si volem una escola inclusiva, hem de garantir que tots els alumnes, vinguin d'on vinguin, tinguin accés a una competència alta en català. No com diuen alguns equivocadament, com a marca identitària excloent, sinó com a dret de participació plena. La llengua de l'escola ha de ser també llengua de coneixement exigent, no només llengua vehicular formal. Per això la lectura en català necessita prestigi, exigència i atractiu. Prestigi vol dir que el català serveixi per pensar coses difícils. Exigència vol dir no rebaixar la qualitat dels textos. Atractiu vol dir posar a l'abast dels infants i adolescents llibres que s'interessin de debò, no llibres que semblin triats sense recordar què vol dir tenir 12, 15 o 17 anys. Si volem que els adolescents llegeixin en català, no podem oferir-los només llibres que arriben com una medicina amb una coberta literària. Necessitem biblioteques escolars obertes i actualitzades, llibres que dialoguen amb els infants i adolescents d'avui, temps real per llegir i conversar, professorat format i una política cultural que no delegui tota la responsabilitat en l'escola. Arribats aquí, la pregunta no és si la comprensió lectora és important. La pregunta és què estem disposats a fer de manera coherent i sostinguda. No faré una carta als Reis, perquè els Reis en educació sovint arriben tard i amb pressupost insuficient. Però sí que voldria proposar set condicions realistes, exigents i necessàries. Les diré de manera sintètica, perquè no es tracta d'afegir una altra llista a les moltes llistes educatives que ja tenim, sinó d'assenyalar condicions sense les quals la millora no passa de desig. Primera condició, definir una progressió clara des de l'inici de l'educació infantil fins al final de la primària. No podem demanar als centres que milloren la comprensió lectora si no concretem quines habilitats s'han de desenvolupar, en quin grau d'exigència i en quines evidències d'assoliment. Aquesta progressió hauria d'incloure 3 nivells. Primer, els fonaments, descodificació, fluïdesa, vocabulari i morfosintaxi. Segon, les operacions de comprensió, inferència, integració d'idees, resum i justificació. I tercer, els usos culturals i disciplinaris, lectura literària, textos informatius i l'escriptura de resposta i debat oral. Segona condició, detectar aviat, intervenir aviat. El cribatge universal entre els 3 i els 8 anys, amb instruments breus, validats i adaptats a la realitat lingüística de l'alumnat, hauria de ser una peça central. Cribatge no vol dir etiquetar els infants, vol dir detectar indicadors del risc abans que la dificultat s'instal·li. Però detectar sense intervenir és inútil. Quan s'identifica una dificultat, cal resposta intensiva, seguiment i recursos suficients. Tercera condició, ensenyar explícitament. La comprensió no pot quedar reduïda a preguntes després de llegir. Preguntar no és sempre ensenyar. De vegades preguntar és només descobrir qui ja ho havia entès abans que nosaltres féssim res. És una mica dur dir això, però convé dir-ho. Una fitxa de comprensió lectora pot ser una eina útil. 20 fitxes, no. Ensenyar és modelar com es fa una inferència, com es reconeix l'estructura d'un text, com es resumeix sense copiar, com es justifica una interpretació, com es detecta una paraula clau, com es torna al text quan la comprensió es trenca. Aquesta instrucció explícita no és contrària al gust de la lectura, és una condició perquè més alumnes puguen gaudir de textos més rics. Quarta condició, formar i acompanyar el professorat. La formació ha de passar de la lògica del taller a la lògica de l'itinerari. Equips que treballen durant el curs, observen pràctiques, lleven entorn, analitzen produccions d'alumnes i ajusten la instrucció. La lectura és massa complexa per deixar-la només a la intuïció individual o a propostes puntuals sense continuïtat. Necessita coneixement professional compartit. Cinquena condició, dotar de temps i estructura als centres. Temps setmanal protegit de coordinació, especialistes en alfabetització inicial, reforç psicopedagògic i materials de qualitat que no són luxes, són condicions de possibilitat. Sense temps, la millora queda en mans de l'heroisme docent. I l'heroisme docent és admirable, però no pot ser el model de funcionament ordinari. Un sistema que necessita herois cada dia no és exigent, és un sistema mal dissenyat. Sisena condició, construir un ecosistema lector. La lectura entra a l'escola, però també ha d'entrar a casa, a la biblioteca, al barri, al municipi. Programes de lectura compartida en la primera infància, biblioteques escolars obertes, clubs de lectura, mediadors i plans locals de lectura poden multiplicar l'efecte de l'escola.
Un infant lector no es construeix només amb l'aula, es construeix amb una xarxa. I setena i última, no en faré 20, posar les dades al servei de la millora. Necessitem informació anual clara i contextualitzada que permeti aprendre més de pressa, no per ensenyar a assenyalar centres, sinó per orientar decisions, detectar bretxes, avaluar intervencions i repartir responsabilitats. Les dades no substitueixen la pedagogia, però s'impedeixen educar només des de la impressió. Aquestes condicions no són una fantasia. La Fundació Bofill ha plantejat una agenda de mesures amb una inversió estimada de 27 milions d'euros anuals, aproximadament un 0,4% del pressupost d'educació, amb l'objectiu que Catalunya pugui superar la mitjana europea en comprensió lectora l'any 2031. No és poca ambició, però tampoc és una extravagància, és posar recursos concrets al servei d'un problema concret. Quan parlem de comprensió lectora, parlem també de qualitat educativa. Durant massa temps hem oposat qualitat i equitat com si fossin dos objectius en tensió. En realitat, un sistema educatiu no és de qualitat si només una part de l'alumnat pot assolir nivells alts i no és equitatiu si es reparteix igualment una exigència baixa. La comprensió lectora ens obliga a unir les dues paraules, qualitat i equitat. Una escola exigent no és una escola que deixa massa infants enrere. És una escola que sap què exigeix, que ho exigeix i com acompanya els alumnes perquè ho puguen assolir. En lectura, això vol dir no resignar-se a textos pobres, preguntes mecàniques o activitats sense retorn. Vol dir treballar textos de dificultat progressiva, sostenir l'esforç, donar eines, demanar precisió i celebrar el pensament ben construït. També vol dir recuperar el prestigi del coneixement. Llegir bé és entrar en una conversa més gran que nosaltres, amb la ciència, amb la literatura, amb la història, amb la filosofia, amb la vida pública. Una societat que no llegeix en profunditat queda més exposada a la simplificació, a la manipulació, al feixisme i a la dependència cultural. Per això, la comprensió lectora és una infraestructura democràtica. Permetin-me acabar tornant al títol. Ensenyar a comprendre. He triat el verb ensenyar perquè ens situa en el terreny de la responsabilitat professional. No es tracta només de reclamar que els alumnes llegeixin més. Es tracta de preguntar-nos què fem, com ho fem, amb quins instruments, amb quina formació i amb quin compromís institucional perquè tots els alumnes aprenguin a comprendre millor. La comprensió lectora és l'assignatura pendent, sí, però una assignatura pendent no és una condena, és una tasca i les tasques educatives importants demanen temps, evidència, persistència i confiança en la capacitat del sistema per millorar. No hi haurà una solució única, ni immediata, ni miraculosa. Hi haurà, si volem, una reforma sostinguda, menys retòrica i més condicions, menys improvisació i més seguiment, menys culpabilització i més responsabilitat compartida. La Societat Catalana de Pedagogia és un espai especialment indicat per fer aquesta crida, perquè la pedagogia, quan és rigorosa, no es conforma en descriure problemes, construeix criteri, proposa camins i defensa les condicions que fan possible l'aprenentatge. Avui, una d'aquestes condicions és clara. Cap infant hauria de travessar l'escolaritat sense haver après a llegir en profunditat. Cap escola hauria d'afrontar aquest repte sola. Cap país hauria de normalitzar que una part important dels seus infants no comprenguin prou bé allò que llegeixen. Ensenyar a comprendre és donar paraules, temps i criteri. És ajudar un infant a descobrir que un text no és una paret, sinó una porta, i que darrere aquesta porta hi pot haver coneixement, llibertat, llengua, imaginació i futur. No és poca cosa. De fet, potser és una de les feines més importants que pot fer una escola. Ensenyar a llegir no només línies, sinó també al món. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Gràcies. Ara m'he molt emocionat, Moltíssimes gràcies, Gemma, per les teues paraules, per la teua conferència. Ha estat una satisfacció, una reflexió que ens emportem cap a casa i, per tant, també una sèrie d'aspectes que
se poden implementar. Moltíssimes gràcies. Fins aquí l'assemblea d'enguany. Bé, ara en aquest moment comencem el període de vacances, per tant, doncs, desitjar-vos molt bones vacances, que sigui un temps també ple de noves experiències i nous aprenentatges i amb la satisfacció i l'esperança de tornar-nos a retrobar al mes de setembre amb forces renovades i amb tots els projectes que tenim presents i de cara al futur. Moltíssimes gràcies i vinga, endavant, continuem.